Em dic Jana, tinc 6 anys i el meu projecte és animal. Vull presentar el mar perquè m'agrada molt i vull saber qui viu al mar, com és que l'aigua és tan salada, Molt bé. com es fan les ones i els animals marins, com són els animals marins, com respiren els animals marins, com es relacionen. I per últim, I per últim, com són les plantes marines, com viuen les plantes a l'aigua, com es diuen, molt bé. ja està. Molt bé. I algú que tingui alguna pregunta important? No. Molt important? Jo, Molt important? Paula? que aquell golpe què és? Això d'aquí. Ah, bona pregunta. Que és un mar que van fer la mama. A veure, explica'm com lo vau fer. Primer vam ficar terra sobre de mar, Molt bé. després petxines, Que xulo. després aigua en colorant, aigua en oli de girassol i purpurina. Molt bé. Molt bé.